El joc patològic, doncs, és això, una conducta que en principi podria ser d'entreteniment per moltes persones, però per entre un 1-2% de la població doncs, seria una, no?, una addicció greu. I si anem doncs, a una franja d'edat d'adolescents i joves, aquesta taxa augmentaria el 3,6%. Una conducta que es caracteritza per estar preocupat constantment, no?, pel joc, per aconseguir diners per jugar, per intentar recuperar els diners que has perdut el dia abans a través del joc, per mentir i amagar aquesta conducta al teu entorn, a la família, als teus terapeutes, si estàs, no?, fins i tot en tractament. ¿Qué procesos están involucrados? Pues los procesos que tienen que ver con la tendencia a la necesidad del refuerzo, de la recompensa, procesos cognitivos, porque después se genera una especie de focalización del pensamiento en el juego, una obsesión constante, totalmente pensando todo el tiempo en jugar, se pierde el interés por otras áreas, entonces esto también tiene una connotación cerebral. Todo lo que tiene que ver con la regulación de los impulsos, de las emociones, todos estos procesos, podríamos decir que podría haber una predisposición. ¿Qué es lo que pasa? Esto favorece que se inicien este tipo de conductas adictivas, pero después, entre más se mantiene la conducta, lo que hace es que esa predisposición que pudiera haber, pues realmente se derive en un cambio estructural que se va a permanecer en el tiempo. Doncs clar, l'impacte pot ser molt important. Primer, doncs, perquè, clar, afecten el teu rendiment acadèmic, no? Fracasses en els estudis, si ja estàs treballant, doncs també té un impacte, no? Per absentisme laboral, per problemes econòmics, acumulen deutes, a més, amb el joc online, doncs acumulen deutes molt ràpidament. L'evolució del trastorn és molt curta en el joc online perquè ràpidament fan apostes molt arriscades, acumulen molts deutes i tot això té un impacte a nivell emocional i de tot tipus.